abans de res, deixeu-me donar el nom del comitè. Ser gràcies públicament a tots els joves que han acompanyat el comitè, almenys uns quants. Molt especialment, donar les gràcies a la diòcesi de Xosica, a Eugeni García i Margarida Colmillo. Gràcies. Un molt bon amic nostre ens va dir que les paraules més virtuoses del nostre vocabulari són un gràcies, perdó i t'estim. Així que no trobo altra manera d'acabar que aquesta. Gràcies, tio Miquel, per ser un model a seguir. Gràcies per ensenyar-nos l'autèntic significat de la paraula misericòrdia. Gràcies per entendre la necessitat d'estir tan molta. Gràcies per donar tantes vegades neurones que no en tenia. Perdona, tio Miquel, per no sempre entendre les teves lluites i colòries. Perdó, perquè en qualsevol moment no t'hem donat l'espai per poder explicar i predicar tranquil. Perdona'ns per no fer-te profeta que t'hi dono. Perdó, perquè en qualsevol moment t'hem volgut frenar i estirar cap a la nostra. La darrera paraula no se m'ocorre més que dir-te. T'estimam, perquè has donat la vida i l'amor a qui més ho necessitava. T'estimam, perquè ens has ensenyat que el teu amor no entén de límits ni prejudicis. T'estimam, i ens hem sentit molt estimats per tu. Gràcies, Toni.